no volem ser autocomplents, això és un primer pas, és un primer pas important, de fet és... És un primer pas com no s'havia fet mai en la sessió d'habitatges buits, no? però no ens donem per satisfets perquè en necessitem molts més. I per tant el que volem és que aquest sigui un primer pas important, però sobretot important per animar a que hi hagin molts altres acords com aquest que hem pogut signar avui amb la Saret.